Un altre any, tossudament alçats, tornem a ser aquí. ANC Cambrils, Consell per la República, avis i àvies per la independència, PDR, aquí, tothom. Gràcies als que han vingut, partits inclosos. I ara us volia presentar el ponent d'enguany, que potser molts ho coneixereu per les piulades que fa. Es diu Manuel Puerto i Ducet, és economista. La seva professió va dur a estar durant 25 anys amb un peu i mig a Madrid, prestant els seus serveis a la societat pionera que gestiona de patrimonis. La casualitat va voler que el seu cap a Madrid fora un tal Gonzalo Milans del Bosch, nebot predilecte del conegut tinent general Colpista. Aquesta circumstància i altres derivades li van permetre ser testimoni de fets rellevants durant la transició. Entre d'altres, la reforma, la de formar part del comitè d'inversions encarregat de gestionar el patrimoni de Joan Carles I, íntim amic de Milans del Bosch. Aquestes experiències estan recollides al llibre Oligarquia financera i poder polític en Espanya, presentat al programa Singular per Joan Barberà quan s'emetia per TV3. Més tard va participar a la fundació de l'entitat Súmate a Tarragona, un gran projecte que els interessos partidistes van acabar destruint. Davant d'aquesta deriva va encapçalar la candidatura alternativa defensant uns estatuts que obligaven que l'entitat fos apartidista i transversal. No ho va aconseguir, perquè el contrincant era un partit amb tot el seu potencial de persuasió. Va servir, però, per obrir-li els ulls a gairebé tots els expresidents, en Xema Clavero, Montse Sánchez, que va traspassar recentment, de forma sobtada, i un tercer que per motius personals es va quedar a mig camí. Manuel Puerto no ha limitat a cap partit, no ha militat a cap partit. Sempre ha manifestat que el seu únic partit és Catalunya. Va participar a les eleccions de Junts pel Sí com a independent el 2015, amb la vana il·lusió que la unitat d'acció podria ser una realitat. Va anar com a darrer de la llista i va acabar participant al tancament de campanya a Tarragona entre el president Mas, Marta Rovira i el cap de llista Germà Bel. Decebut pels polítics primer a Súmate i més tard a les eleccions del que podia ser i no va ser, malgrat tot, aquí està, amb més convicció que mai defensant uns principis dels quals mai no dimitirà. Segur que tenes quantes coses interessants per dir-nos. Cedeixo la paraula a Manuel Puerto Ducet. Moltes gràcies, bon dia a tots. I de fet em trobo una mica com a casa perquè ara he retrobat antics amics de lluita. Últimament estem una mica tots asseguts, però hi ha una cosa és important, que és l'homenatge que venim a fer a aquests màrtirs que segurament palpitaran amb els vostres cors més que amb qualsevol altre. Aquí segurament tenia que haver estat un historiador, que és normal que es faci. El que passa que, bueno, més que per simpatia, jo crec que estic aquí. I el que he fet és un esforç i posar-me amb la pell d'aquelles persones, d'aquells màrtirs que van donar la vida per Catalunya, i que realment el seu esperit és el que tindria que manifestar-se aquí, i segurament en altres actes no ha estat d'aquesta manera. Més aviat amb el soroll han volgut tapar aquesta essència tan important. Jo crec que esteu vosaltres aquí reunits i que sou realment l'ofrena genuïna, la de veritat.
la que palpita amb els cors d'aquelles persones que van donar la seva vida per Catalunya. Jo he fet... molta gent em coneix, però, bueno, perquè faig servir les xarxes alguna vegada i expresso d'una forma lliure els meus pensaments i tinc un límit. Jo no maltracto la gent ni els dic paraules ofensives. Jo em vaig proposar que els meus límits eren els mateixos que els dels polítics, que els límits que entre ells fan servir i jo no els he ultrapassat mai. Però això no vol dir que no digui les meves veritats. Jo a vegades em trobo últimament amb alguns actes que canten al finalitzar els segadors. I la veritat és que abans de fa 3 o 4 anys, potser 5, quan cantava els segadors, jo tenia en la meva memòria uns personatges que eren els que realment personificaven aquestes paraules de gent ufana i superba. Ara, sense voler, darrerament em venen al cap uns altres persones i no puc fer res per evitar-ho. Penso ara qui són les persones ufanes i superbes. No eren les que al principi tots teníem a la ment. Ara s'hi han afegit uns altres i malauradament estic així. Potser és que jo no hi entenc gaire de política, o cada vegada hi entenc menys, perquè les meves neurones tampoc són les mateixes que eren abans. Però jo em pregunto com pot ser que unes persones per un indult decideixin no parlar més d'independència. Potser és una nova jugada mestra que jo no arribo a esdevenir, i més quan s'han filtrat documents dient que espera que la independència l'assolim a l'any 40. No? Realment és decebedor, perquè jo he lluitat sempre per la... he pensat sempre que l'esglaó previ a la independència era la unitat. Era una unitat, i per això vaig cedir anar a les eleccions de Junts pel Sí, perquè vaig creure que era veritat, però després vaig veure que la unitat... Jo no sé si rebutja la unitat justament per rebutjar la independència, perquè no conec cap país al món, cap nació al món, que s'hagi independitzat sense estar units, no? I això és el que passa. Perquè estem aquí, el meu homenatge personal a les víctimes ha estat a intentar ficar-me durant aquests dies des que em van convidar a aquest acte, intentar ficar-me a la pell d'aquelles persones. Afortunadament tinc una germana que ha estat sempre bibliotecària i que ara, des que es va jubilar, encara ho és més, perquè de casa seva que sembla una llibreria. I gràcies a ella, amb els documents que he fet també, i ha esbrinat la revista Cambrils, que la felicito des d'aquí perquè ha anat incorporant les diferents novetats que han anat sortint documentalment, i que ens ajuda a apropar-nos a aquella gent. El primer que m'he topat és amb un tal Josep Adrià. Josep Adrià segurament va ser el primer cronista del 16, perquè era una persona que hi era present. Segons ha pogut saber documentalment, estava al monestir de Sant Agustí, que quedava justament a l'altra banda de la riera, i des d'allà es van refugiar aquest senyor i uns altres camperols que segurament s'havien quedat fora de les muralles,
perquè van recollir el bestiar o van anar a regar els casos. I allà, des d'allà van ser testimonis de totes les barbaritats que van cometre les forces castellanes, perquè realment Espanya era castella en aquells moments. També he pogut mirar els documents del cronista del que va assetjar les muralles de Cambrils, que va ser Francisco Manuel de Melo. Va ser cronista del marquès de Los Vélez. El marquès de Los Vélez va ser el que va, sota les ordres de Felip IV, va atacar Cambrils. No? M'he mirat bastant les dades i potser en alguns casos hi ha algunes dades curioses, que són que parla de 23.000 persones, 23.000 infants solament que van assolir Assís, i solament infants, amb més 5.000 de cavalleria, 25 canons. La veritat és que està documentat que els 25 canons és veritat, i amb això ja potser ja n'hi havia prou, perquè els defensors no tenien artilleria. Sembla ser que els 23.000 de què parla es van quedar molta part, es van quedar a Tortosa, i una altra part es van quedar a Hospitalet, perquè de fet el marquès de Los Vélez era virrei de Tortosa, i a Tortosa es van quedar moltes d'aquestes forces, que de fet anaven contra la capital del Principat, que era Barcelona. O sigui, aquí sembla ser que en van tenir prou en 5.000 infants, 3.000 de cavalleria, i després van incorporar 3 companyies d'arcabussers i 1.200 cavalls més. Això ja era una barbaritat, perquè aquí a Cambrils, segons sembla, hi havia, a part de les persones que vivien, que lògicament es van ficar a dins de la muralla, hi havia 1.600 miquelets de la Generalitat, 800 persones de Reus i alguns camperols del Baix Camp. No? Jo havia revisat l'obra de Josep Iglésies, que és un gran historiador, però té dos hàndicaps, que són que un va escriure la seva crònica, és un personatge que inclús va rebre la Creu de Sant Jordi, o sigui que és un historiador molt consolidat, però tenia dos hàndicaps. Un era que el va escriure sobre el franquisme, va escriure amb el temps del franquisme, i lògicament va rebre els inspectors del franquisme i els censors, i aquesta és una cosa, i una altra cosa és que era de Reus. I encara que jo no tinc res contra els de Reus, ni molt menys, tot el contrari, hi ha una anècdota que després es contaré que té a veure amb això. El segle XVII és un dels més complicats que hi ha a la història. Són tan complicats que en un moment determinat es van lluitar els dos bàndols diferents amb la mateixa bandera. Això és una mica complicat d'entendre. La bandera aquesta era la Creu de Borgonya, que molts la coneixereu, inclús quan van fer aquí el símil un dels anys que van fer el símil de veritat, representant en persones el que és el setge, el que portaven l'exèrcit, diguéssim, castellà, era la Creu de Borgonya. Però aquesta Creu de Borgonya, com els catalans, el que han fet sempre tota la vida és voler en aquella època, voler independitzar el Principat, i amb el temps de que Felip IV, que era de la Casa d'Àustria, doncs es va posar sota la protecció dels Borbons francesos.
I llavors, clar, això va canviar perquè la Casa d'Àustria va acabar amb Felip IV i després amb Carles II. Però immediatament el va substituir Felip V, que Felip V era Borbó, amb el qual els catalans anaven a la seva i es van posar sota l'empara dels Àustria. Llavors, com els Àustria tenien portaven la bandera que era la Creu de Borgonya, que és la creu també de Sant Andreu, que molts coneixereu, que heu vist que forma en forma de X, i així una mica com esmolada, que són els troncs que van tancar, doncs a Sant Andreu es veu que el van crucificar amb una creu en forma de X. Bueno, aquesta creu ha sigut, com els catalans van passar a la part dels Àustries, i els Àustries duien aquesta ensenya, doncs es van trobar un moment donat que portaven tots el mateix ensenya. Va ser Felip V justament el que va dir que allò no podia ser, i llavors va canviar la bandera espanyola, va posar el seu escut d'armes i en fons blanc, i a partir de llavors, o sigui, Felip V va tindre en uns els primers anys la Creu de Borgonya, que era la mateixa que portaven els catalans perquè s'havien passat a la Casa d'Àustria, i llavors la va canviar per no ser igual. Però aquestes coses han continuat tota la història i fins al temps d'en Franco, un avió va d'arribar amb un altre perquè portava aquesta creu. Hasta que Franco va dir que el traguessin de tots els avions perquè si no matarien la seva gent. Això és unes coses curioses que hi ha. El tema de això, juntant-ho amb el que és la història de Catalunya, per ficar-nos-ho en el context que estàvem, és que tot va començar quan Felip IV va dir als seus homes, sobretot als terços de Flandes, que s'allotgessin a les cases de la gent, a les cases, a les masies, als masos, i era una ordre real i es tenia que complir. Clar, la gent no va tindre més remei que acceptar-la, però això amb una soledesca que acabaria amb uns aires colonitzadors, doncs, lògicament això va crear uns conflictes importants, que va ser el que va desencadenar després el dijous de Corpus, el dijous de Sant, on van agafar Francesc Tamarit, que era el diputat del Principat, el van empresonar perquè les Corts Catalanes estaven contra aquestes decisions, i el que van fer després els segadors, el mes de juny van entrar una altra vegada i amb la pugna va morir el virrei del representant del rei, que era Dalmau de Caral, no? Va morir, s'estava escapant amb una galera, i els segadors, doncs, amb la lluita, el van matar. Llavors va ser justament quan el Felip IV va enviar aquí el conde de Vélez, que curiosament tots els assetjadors de Catalunya es diuen d'algú, no? O sigui, fa poc, el 1 d'octubre, ens van enviar un que es deia de los Cobos, també. I justament el Vélez aquest, per línia històrica, està emparentat amb un altre D, que és l'Álvarez de Toledo, aquesta que és la musa dels Cayetanos aquests, que cops de rosari volen, a qualsevol cosa, volen anar contra la independència de Catalunya i agafen qualsevol símbol i oren amb nom de qui sigui, totalment per anar en contra de Catalunya. Bueno, llavors, a partir d'aquell moment, el que va fer la Diputació de Catalunya era córrer cuita, pues, fer la defensa de Catalunya. Hi havia quatre places militars que eren els quatre cantons per defensar, que eren Cambrils, era Bellpuig a Lleida, era Granollers i era Girona. Ja es pot imaginar qui li va tocar la rifa li va tocar a la plaça de Cambrils.
I llavors pues, va començar el setge, que segons els historiadors coincideixen que va durar des del 12 fins al 16 de desembre, i llavors amb aquest setge van estar resistint. Les forces del marquès de Los Vélez va enviar un monjo, em sembla recordar que era franciscà, per aviam si convencia els catalans de que rendissin. Ells no es van voler rendir i llavors va començar el setge, no? Va començar a acabar 5 dies, van resistir tot el que van poder. El que era definitiu, a banda del número de forces que quadriplicaven els defensors, el que va ser definitiu és que tenien 25 canons. Això sí que està documentat, i els defensors no tenien artilleria. Llavors, podeu imaginar que van aguantar el que van poder i al final van haver de capitular. Van haver de capitular, es van rendir, els hi van dir que guardarien les seves vides i no va resultar així. O sigui, una vegada el van desarmar, van sortir i al sortir va començar una carnisseria que van morir a la vora de 700 persones. No vol dir que tots fossin de Cambrils, perquè aquesta era justament la població de Cambrils, però hi havia gent de Cambrils, miquelets, família de miquelets i alguna gent, alguns camperols del Baix Camp que s'hi van afegir. La referència que us deia abans de Reus, que és una cosa curiosa, és que al setge hi havia 800 defensors que eren de Reus, i el Consell General de Reus, 2 dies abans d'acabar el setge, es van rendir. O sigui, van anar a veure el marquès de Vélez i es van rendir. Llavors el marquès de Vélez els hi va perdonar la vida. I aquesta era l'anècdota, per això dic que l'historiador que m'ha referit abans, que era en Josep Alegre, pues, tenia aquesta cosa de que el ser de Reus, pues, aquest episodi no el va reflectir amb la seva història, no? Bé, això va acabar així, va acabar com el Rosari de l'Aurora, i llavors això m'ha servit a mi per refer encara més el meu esperit de relació amb aquestes persones que van defensar Cambrils fins al final i que van ser un honor per aquesta terra. I potser la gent no valora prou el que van fer, perquè els seus 5 dies de resistència van servir perquè les forces catalanes es poguessin reunir, i a més això va ser com una... la massacre que van fer aquí va servir perquè tota la gent de Catalunya s'indignés i es pogués reunir. De tal manera que gràcies al setge, gràcies a aquest enfortiment dels catalans, el 1641, que era un any després, resulta que es van enfrontar les forces catalanes amb la batalla de Montjuïc amb el marquès de Vélez, i va ser potser l'única batalla que ha guanyat Catalunya amb cel obert. Va derrotar aquest marquès de Vélez i el seu, inclús el Felip IV, el va degradar i el va treure de l'exèrcit. De tal manera que llavors, aquest any mateix, 1641, es va declarar la Primera República, catalana, sota la pare del rei de França, Lluís XIII, que no va durar gaire, però és una dada molt significativa que està relacionada justament amb el setge de Cambrils. Va ser el que va, recordareu el seu nom, que va ser
Ara me'n recordo que és el mateix de l'avinguda de la Via Laietana de Barcelona. El que va declarar la... Bé, és igual, és la... El Pau Clarís, perdó, ja no me'n recordava. El Pau Clarís va declarar el 1641, va declarar la República Catalana sota l'empara del rei de França Lluís XIII, i des d'aquell moment va ser la primera república que realment es va crear a Catalunya. Després van vindre unes que li van dir la primera, la segona, però de fet era la segona i la tercera. Des d'aquell moment, tot això ja ho podem, ja per acabar, ho podem relacionar una mica amb l'actualitat. D'alguna manera, curiosament, aquestes coses són una mica estranyes, però jo també personalment va ser un president de la Generalitat que no era independentista, que va ser el Pasqual Maragall, que ens va obrir una mica els ulls, potser sense voler, quan va promocionar l'Estatut, i llavors vam veure tots que Catalunya no pintava res, que era igual que anéssim a votar com no anéssim a votar, que d'alguna manera doncs es van demostrar que no som res. Van votar un estatut, després ja sabeu que li va passar el Ribot, i que no només li va passar el Ribot, que va vindre el Tribunal Constitucional i el va acabar de reduir a la mínima expressió. Això és el que ens va obrir els ulls després, i jo sempre, com els meus... Sempre he dit, des que vaig començar a les xarxes i jo he dit que havia solament dues maneres d'assolir la independència. Una d'elles era trencar el sostre de vidre que va representar la Constitució i el règim del 78, que vam caure una mica amb el parany i vam aprovar una Constitució que al mateix temps va ser la nostra gàbia d'or, perquè realment els polítics estan condicionats amb aquelles promeses. I per altra banda, l'altra opció que hi ha de poder assolir la independència, per a mi continua sent un referèndum unilateral, que aquest referèndum unilateral ens el tenim que guanyar a pols amb una revolució. No us espanteu, perquè no estic parlant de trinxeres ni estic parlant de barricades, sinó que estic parlant d'una revolució socioeconòmica, que és la que he de provocar d'alguna forma, tocant-li la butxaca a Europa, que prengui part amb el tema i que realment ens puguem fer un referèndum més semblat a la unilateralitat, perquè jo estic segur que el referèndum pactat no ens portarà mai enlloc, encara que entenc els polítics que vagin insistint en el referèndum pactat i el referèndum pactat, perquè és que no ho poden fer, perquè si anessin una mica més enllà, vull dir, per molt menys els han acusat de terrorisme. Imagineu si plantegessin un referèndum, una altra vegada, un referèndum unilateral i, a més, d'una forma, doncs, una mica, doncs, guanyant-ho a través de les manifestacions, a través de la gent i cercant l'empara d'Europa, doncs, l'única manera possible que és que els hi toqui la butxaca. És llavors com realment Europa reaccionaria, perquè Catalunya és un aportador net a Europa, mentre que Espanya fins ara s'ha estat subvencionada per Europa, no? Això és el que hauríem d'aprofitar, i jo dic sincerament el que penso, potser no tothom estarà d'acord amb mi, però és així. Jo crec que inclús que els polítics saben que el camí és aquest, però no ho poden dir. Màxim que poden arribar a dir és parlar de referèndum pactat, però
Jo que he estat uns anys a Madrid sé que el govern espanyol, fos quin fos, que s'atrevís a pactar un referèndum a Catalunya, el partit d'aquest govern desapareixeria immediatament. Ja heu vist que per una amnistia, la que s'ha muntat a Espanya, imagineu-vos que la fita hagués de ser un referèndum. Bueno, aquesta gent ja no sé el que faria perquè això ja no està a les meves mans. Reiterar una vegada, em sap greu que estigueu de peu, reiterar una vegada per acabar, doncs que l'esperit d'aquests màrtirs són els que d'alguna manera ens segueixen mantenint la flama, i nosaltres no ens rendirem mai, almenys per part meva i per molta gent que conec, seguirem persistents fins a la victòria final. Visca Catalunya lliure. Gràcies per tot. D'una altra manera, cantant l'himne de Catalunya. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, amb darrere aquesta gent tan ufana i tan superba, com som de fals, com som de fals, de la terra, un cop de fals. Pares hores celebrants, pares hores celebrants, per quan vingui un altre lluny, es volem ben bé les eines, un cop de fals. Visca Catalunya! Lliure! Visca la terra! Lliure! Independència! I! Independència! I! Independència!